El cotreball, de l'anglès coworking, és, en essència, una forma cooperativa de treballar entre diversos professionals independents que pertanyen a diferents sectors. Aquests comparteixen un mateix espai o centre, així com els equipaments i la infraestructura bàsica, com ara un domicili social, connexió a internet, equip multifunció per a la impressió de documents, sala de reunions, arxiu, àrea de cuina office, etc. El resultat és un ambient molt favorable a la col·laboració, l'aprenentatge, les relacions professionals, l'intercanvi d'experiències i coneixement i l'aprofitament de sinergies, molt lluny de les carències i l'aïllament que suposa, per exemple, el treball des de casa. Per tant, aquest concepte de treball està molt enfocat a emprenedors i emprenedores, professionals liberals, freelancers i microempreses. L'origen del cotreball se situa als Estats Units d'Amèrica, on algunes dades apunten al fet que gairebé 1 de cada 5 persones professionalment actives desenvolupen la seva activitat en espais compartits. A Europa, com a conseqüència de la crisi econòmica, hi ha un alt percentatge de gent en situació d'atur que està reorientant la seva carrera professional reconvertint-se en emprenedors. Tant aquests com els emprenedors vocacionals tenen la necessitat d'optimitzar les despeses operatives, especialment en els primers anys del projecte, i és aquí on el cotreball els és d'utilitat, ja que els permet l'accés a un entorn de treball professional a un cost molt assumible, molt per sota del cost que implica habilitar una oficina convencional. Un centre de cotreball no és un viver d'empreses ni un centre de negocis, que malgrat alguns punts en comú, equipament i infraestructura compartida, no afavoreixen la cooperació entre els professionals de la comunitat, sinó que es tracta d'un espai de gestió i col·laboració, autèntiques eines de cooperació i un veritable canvi en la forma de treballar. Amb aquestes dinàmiques, fórmules i espais, s'està configurant una nova societat col·laborativa. Aquest model social està cobrant protagonisme a causa del difícil context actual i ofereix alternatives tant pel que fa als treballs i les estructures empresarials com a la forma de viatjar, allotjar-se o comprar.